Des del Partit Popular de Vinaròs valorem molt positivament l'anunci fet per la ministra de Foment, Anna Pastor, durant la inauguració de la variant de la 340, i on va anunciar l'ampliació del servei de Rodalies fins a Benicàssim en els pròxims mesos, i aquesta possibilitat, en col·laboració amb la Generalitat Valenciana, d'establir un abono mensual a preu de trens de Rodalies per a poder utilitzar els trens de mitja i llarga distància per al resto de poblacions mentre es fa l'estudi de viabilitat. Aquesta possibilitat en la que s'ha treballat en el Ministeri és una proposta que va fer l'Ajuntament de Vinaròs en la passada legislatura i que seria un primer pas efectiu i útil per a les persones de la nostra comarca. Pensem que l'establiment d'este abonament suposaria una millora substancial en les comunicacions ferroviàries que té la nostra comarca en la capital de la província, al poder utilitzar tots els trens que tenen parada a la nostra estació al preu com si fossin trens de Rodalies. Nosaltres al mateix temps volem lamentar l'ausència de la consellera d'Obres Públiques de la Generalitat, que damunt és de la província de Castelló, i sobre la que ara recau la resposta per a millorar aquest servei que de forma unànime hem estat reclamant des del nord de la província de Castelló des de fa molt de temps. El compromís de la gent del Partit Popular continua sent ferm en la defensa d'una millora que és imprescindible per al desenvolupament de la nostra comarca i que requereix que aquestes dues administracions, l'autonòmica i la central, se posen d'acord en aquelles mesures que puguen pal·liar momentàniament aquest dèficit que tenim de transports i que tenen que concloure, com sempre hem dit, en la prolongació definitiva i fins a Vinaròs de la línia de Rodalies i que sigui el més pront possible.